La diputada socialista al Congrés, Sofía Hernández, ha estat apartada de la direcció del grup parlamentari. És la decisió que ha pres la gestora del PSOE després de reunir-se avui a hora baixa per parlar dels diputats que no respectaren la disciplina de vot del partit i votaren no a la investidura de Mariano Rajoy. Ahir la gestora ja deixà sense càrrec el diputat Pere Joan Pons dins la Comissió Mixta de la Unió Europea. Pons ha restat importància a aquesta decisió i demana urgentment que es convoqui el Congrés Socialista y el proceso de elecciones primarias. Ahora se ha abierto expediente conforme al reglamento de disciplina interna del grupo parlamentario y ese es el trámite que está en estos momentos produciéndose, que no ha acabado y que cuando acabe pues concluirá en lo que estime el grupo parlamentario que deba ser la sanción por la la indisciplina. Relativament qüestion que aquesta decisió s'hagi pres d'una forma legítima, però el que crec és que ara és el moment d'accelerar perquè el Partit Socialista no té temps i si vol recuperar la seva coherència social i la seva coherència política necessiten un congrés.